Bon dia. Ah, ets tu. Ja era hora, Li porto el compte. eh? Com el compte, eh? Ja es volia dir els comptes. Els descomptes que em vas prometre ahir. Bé, jo, doncs, he tingut molta feina i... Molta feina. Molta feina. Mira, plans, que ja ens coneixem tu i jo. Què penses que em mamo dit jo? L'únic benet que et compro els comptes sóc jo. I saps una cosa que no t'havia dit mai, eh? Els teus comptes són una porqueria. I no et mereixes el que et pago, bohemi. Ja el voler dir la misèria que em paga. Fora del meu despatx. O demà em portes altre compte, eh? O no em pagues el dèficit, miserable. Algun dia necessitaràs els meus comptes com jo necessito els teus diners. La sort no m'acompanyà. Vaig quedar-me palplantat davant del director amb cara de pòquer, mentre ell es fregava les mans esperant el moment de posar sobre la taula l'as que li quedava a la mànega. L'as dels triomfadors. Puta, cavall i rei, vaig amenaçar-lo amb veu impetuosa. El director formà el ventall de cartes i, escollint-ne una entre totes, la colpejà sobre la taula. La puta d'oros! Havia tornat a guanyar. Un cop més, la partida era seva. Amb les butxaques buides vaig sortir d'aquell despatx d'olor de rescosit. Em sentia humiliat, aixafat. El cap em bullia. La puta d'oros! Una cosa era que jugués amb la seva feina i una altra que ho fes amb el meu talent. Quan em vaig adonar del joc que repartia, ja era tard. I així jo, el manat, l'escriptor Pidolaire, rendit, vaig haver de baixar-me una altra vegada els pantalons. Les regles del joc m'obligaven a escriure molt i cobrar poc. És clar que jo no les havia pas fetes. Només podia... Ja ho veieu, avui tinc la sort de cara. Oh, va, calla i tira, home! Ara no tinc guanyada, jo. Això ja ho veurem. Ah, t'ha tornat a guanyar! Oh, mare cua! Mireu, nois, ja us ho diré. La vida mateixa és com una partida de cartes. Vols tenir un cop de sort, però has de saber jugar les cartes que tens a la mà. Pas què posar-hi. Ja n'estic ben tip. Sempre em passa el mateix. Com més ho necessito, menys escric. No pot ser. Sempre acabo explicant la meva pròpia història. Si escrigués sobre un home normal, un home qualsevol. És clar, és una idea força bona. Però no, tampoc no es vendria. A què li podria interessar la història d'una vida monòtona si en el fons és la història de cada un de nosaltres?
Va, desperta. Quina hora és? Les 3, tard, molt tard, del més fora. Sí, això són 300 teles. Apunti-ho i apagaré demà. Demà, demà. Sempre em fot igual, aquest. Demà. I ara estic fart. Demà... massa esperar, demà. No pot ser desgraciat. Les 3. I encara no he escrit res. Ja ho faré demà. Demà. Quin dia m'espera. No sé què donaria per tal de que no arribés mai.